Illes Balears amb motiu de l'homenatge del govern de les Illes Balears i... Aquest acte d'homenatge a vosaltres, els grans donants de sang, vol reconèixer la vostra labor heroica, sempre anònima, i que en 75 donacions, que el curs repeteix moltes més, vosaltres heu pogut salvar, només en 75, que ja n'hi ha, més de 200 vides. En la vostra solidaritat i les vostres donacions regulars heu ajudat tots aquells anys a fer possible les reserves de sang que se mantinguin estable a les nostres illes. L'autosuficiència aconseguida a les reserves de sang de la Fundació Banc de Sang i Teixits de les Illes Balears ha permès dur a terme intervencions quirúrgiques, tractaments oncològics, atenció a les persones ferides amb accidents i, en definitiva, a salvar moltes, moltes vides humanes. Una donació de sang permet que tres persones que ho necessiten puguin rebre una transfusió. La sang no se pot fabricar i només se pot obtenir de persones donants com vosaltres mitjançant les vostres donacions. També vull agrair la feina del professional del Banc de Sang. La Fundació Banc de Sang i Teixits té com a funcions, entre d'altres, atendre les necessitats de sang de les Illes Balears, planificar i promoure els actes de donació i subministrar a tots els hospitals de la nostra comunitat. La Fundació compta amb la col·laboració de la xarxa de voluntaris de les associacions en la feina de dinamització de la donació de sang. L'Associació de Donants de Sang de Mallorca té ja 40 anys, precisament, d'història. I és responsabilitat d'aquest govern que el sistema sanitari disposi de la quantitat adequada de sang per atendre les necessitats de la població. Per això, la Fundació Banc de Sang i Teixits de les Illes Balears fa feina cada dia per incrementar les reserves de sang a la nostra comunitat. L'objectiu d'aquesta comunitat autònoma és, precisament, continuant a ser autosuficients, així com hem estat els darrers 6 anys, a fi de poder atendre les necessitats de les nostres illes i, si és necessari, com ha passat en altres ocasions, inclús poder ajudar altres regions d'Espanya.